De Recolèsia, són de Recolèsia. Jo n'he parlat, rapaz. Aquest em va arribar ahir d'Amazon. Li vaig dir a Manel que me'l compraria. I aquest és el Carles Capdevila, Carles Capdevila és aquest. Em preguntava quan era jove, veia les notícies de TV3, les millors, perquè són les que fan els millors links, apareixia la qüestió del maltractament a les dones. I també apareixia la qüestió del maltractament a les criatures, el maltractament en general, no? La força bruta física. I una dada que repetíem cada vegada que hi havia un cas era: l'estadística diu que no es fa diferència entre les persones amb estudis superiors i les persones sense estudis. Que en tot l'arc de persones, independentment de l'educació, tota la població, en el mateix percentatge maltracta i és maltractada. Brutament, vull dir, amb lo físic. Llavors, jo pregunto, existeix una situació en què tots i cadascun de nosaltres podem ser criminals? I si existeix, i realment tots i cadascun de nosaltres podem ser criminals, existeix alguna droga que no ens n'adonem i estem enganxats? Perquè lo criminal és una tria. El Codi Civil i el Codi Penal diuen: si tu fas un acte criminal, tu el tries. Existeix un joc tan poderós que no en podem estar de jugar i que necessitem guanyar alguna cosa, perquè si no anem i matem. Aquest joc es diu la plusvàlua. Benvinguts a la realitat. La plusvàlua és el benefici de qualsevol caire material, psíquic o espiritual, entenguis, diners, raó o compensació, que si et quedes sense, peles algú. I quan practiquem la plusvàlua? Sempre, a totes hores, sempre estem jugant. L'actitud humana és una actitud trivial i per això ens educa a l'escola. Començo. Hi ha una cosa que no pot suportar la gent. Jo tampoc ho puc suportar, més ara que sóc un invàlid. El desplaçament. El desplaçament de per si comporta un dolor moral indicible, enorme. Ja només sigui anar a la cantonada a buscar el pa, ja t'estàs posant en un territori desconegut, on estàs exposat a les mirades de la gent, a lo que digui la gent, a les proves del Peiraston, al dimoni que et temptarà i a tota mena de tonteries que hem après. Ja només si surts un pas de casa, ja estàs exposat al terreny de l'altre. El desplaçament es fa sempre amb dolor. Qualsevol desplaçament, per petit que sigui, encara que sigui del replà a l'ascensor, perquè a l'ascensor ja hi ha una càmera, encara que sigui de l'ascensor al replà de baix, encara que sigui del replà de baix al bar del davant a comprar una... encara que sigui amb autobús, amb metro, amb tren o com sigui, qualsevol desplaçament estem acostumats a una compensació. M'explico. Ens posem molt malament si no hi ha una pau antediluviana, quimèrica i de l'Himàlaia quan anem en tren o autobús. Aquesta és la plusvàlua que demanem al desplaçament en tren o autobús. Ens posem d'una manera
horrorosament nerviosa si hem de compartir l'ascensor. I parlem del temps fins que s'acaba. L'ascensor i tirem pets, ho sabem fer. Aquesta és la plusvàlua de l'ascensor. Agafo l'ascensor només si vaig sol. Aquesta és la fantasia. Si ens acompanya algú a l'ascensor, m'emportaré una plusvàlua, que consisteix en l'esquema de comprar-li l'ànima o de vendre-li l'ànima, és igual, parlar del temps, i d'emportar-se algun benefici moral, material o psíquic. Qualsevol va bé. Quan ens desplacem exigim compensació, això queda clar, no? És natural, de natura humana, no de natura natural, no? De natura humana, que sempre que fem un pas exigim una compensació i ens creiem amb dret... Això no és veritat, clar que no. Però tothom que fa un pas creu que ja se li deu. Això s'entén. Val. Mira quin rellotge més maco, és Dolce & Gabbana. Me'l vaig comprar, ja l'havia posat a la llista de desitjos pública, que se sap. Me'l vaig poder comprar ahir, perquè vaig cobrar 155 cuques. I dic, bueno, és el Pombo. No li posava nom. Hi ha algú que m'està fent patir molt. És el Pombo. Doncs no, era el Carles Capdevila. Aquest rellotge es diu Carles Capdevila. Bé. Veiem. Aleshores, com que sempre demanem una compensació, què és una plusvàlua? Perquè la compensació pot ser monetària, material, psíquica, o sigui, un bon consell per passar el dia, o per riure't d'algú, o moral, un consell per aguantar. I tots som el llibre de tots, m'entens? Això és injust. Això és una injustícia social. Bé, posats que fem això, podem sostenir la perversió de fugir d'allò que és lleig i seguir allò que és bonic. Perseguir la bellesa i fugir la lletjor. Perseguir el plaer i fugir del sofriment. Però quan ho fem d'aquesta manera perversa, el plaer i el sofriment s'autoprotegeixen i es divideixen. Ja ho he dit en altre lloc, que l'espectacle de què gaudim de les coses boniques són coses boniques temporals. No són especials. Tu vas a l'espectacle a veure coses boniques. Les coses boniques les esclavitzes, no? Però les coses boniques et diu, et parlaré de temps i et diré què m'estàs prenent. I t'està prenent l'espai a base de donar-te una sensació d'espai perquè et dona temps. Tu li prens temps i ell et dona temps. Jo faig una cara així enfadadíssim. Fugiu. Oh, Melibue, entra. Veniu. Els nens petits de 3 a 7 anys es guien per això abans que els hi neixi la consciència. No tenen més remei. La propietat indivisa del nen no és la caca, Freud? La propietat indivisa del nen és que diu la veritat. És expert en dir la veritat. És això el que dona el nen. I a mi que no em diguin. Ja ve el nazi. Quan subjugues la bellesa, quan fas patir la bellesa, perquè la pots obligar, la bellesa et parla de coses molt boniques que et donen moltes sensacions boniques. I una d'aquestes coses tan boniques que et parla la bellesa, tots els espectacles te'n parlen, de la llibertat. I com més escoltes cançons de llibertat, més ganes tens de jugar a llibertat. I com més ganes tens de jugar a llibertat, més toques la tecla de la plusvàlua. I com més toques la tecla de la plusvàlua, més provoques el desplaçament. I com més provoques el desplaçament i toques la plusvàlua i toques els ous a la gent, més sol et quedes. Fins al mateix ahir, qualsevol persona que tingués sensibilitat poètica
el públic es pensava que volia posar una granja i se'l deixava sense aplaudiment. Això és criminal, El Pau es posa en problemes. El Pau ha passat 40, 50, 60 dies al pavelló psiquiàtric per vibració. Estava observant uns fenòmens del poble que passaven i no em deien què passava. Em vaig fixar en una persona que vibrava, vaig vibrar amb la seva vibració i me'n vaig anar al frenopàtic. Vaig vibrar amb la vibració d'un home i vaig anar al frenopàtic, al pavelló psiquiàtric de Can Pere Mata, a fer unes comprovacions. Això és vibració. I es fa per amistat. No busca plusvàlua. L'he tornat a veure, aquest home. L'he molestat jo. Això és altruisme. Ara aquesta plusvàlua ja no hi és. M'han fotut una medicació de forta. Bueno, l'aguantaré. Què vols fer-hi? La vibració no és fer vibrar sempre, ni vibrar sempre. Ho escullo, el que vibro. I si no vull vibrar mai, és el que diu el Dalai Lama. No em reencarno, punyeta. No em reencarno. Quan el Dalai Lama s'enfada i diu no em reencarno, diu, deixeu-me que m'estic reencarnant en una altra cosa que no veieu. Que ens coneixem, Dalai. Val. La comunitat és fastigosa. La comunitat és fastigosa i converteix l'amor en impossible. L'amor vola. Undique volat. L'amor vola sempre. Amor undique volat. El que sap la gent que es divorcia, que es torna a casar, que es torna a divorciar, que es torna a casar, és que per oportunitats l'amor que no quedi. L'amor dona 1000 oportunitats sempre. Però la que no deixa estimar de manera permanent és la comunitat. Allà on una parella s'estima de debò, la parella va neta, va maca. I quan una persona va maca al supermercat apareix un iaio que li rasca l'ano. A mi m'ha passat. Sempre que he estat amb nòvia. I quan estava bé amb el James al principi també. Sempre hi ha algú que ho assalta. Lo just que havia de fer jo amb aquest vell era clavar-li un cop de puny que se n'anés a l'altre barri. Ja s'ha fet, això, Ja es fa. Normalment es fa així. Quan ho fan als lavabos els hi fan. James pot estimar Pau i Pau pot estimar James? Sí. Amb el wifi. Què passa si James ve a la casa del Pau i el Pau va a la casa del James? Les enveges que s'aixequen, les preguntes que es fan, la gent que vol tocar la víctima, la gent que vol veure's la nostra suor, la gent que ens talla els braços per veure la nostra sang, és això el que fan. Són primitius. Sempre que perdem, volem una compensació. Val. Perdre és: agafo l'autobús, hi ha un gitano que riu, ja he perdut. A l'autobús no he tingut la plusvàlua compensatòria d'haver perdut la vida tranquil·la i permanent i haver d'agafar l'autobús i desplaçar-me. Per tant, ja he perdut. I desplaço la plusvàlua. Per haver perdut aquesta plusvàlua compensatòria de l'autobús, que hi ha un gitanet que crida, crido contra el gitanet. Perquè he de provocar la pèrdua d'una altra plusvàlua. Jo no puc estar l'últim en aquest joc. I odio la raça gitana. I mostro el meu odi contra la raça gitana. Vaig a l'escola i castigo un nen gitano i en tinc prou. La plusvàlua dels diners, la compensació de la plusvàlua dels diners, ha estat creada, mireu com l'anomena el poeta, el diable dels diables, el pandemonium, un diable que genera fotocòpies que valen alguna cosa. Aquest tio sabia que era la solució de molt, si no de tot. Ho va anomenar obra del diable, perquè no era la solució de tot, no era la solució global i definitiva, però solucionava molt. Era del diable perquè no tot, però era molt. El bitllet de banc ho resol quasi tot. Si estàs constantment escapant de la mort i del compromís i portes bitllets de banc, el 99,9% ho tens tot resolt, totes les situacions.
Home, Joan Amades. Aquesta gent catalufa que diu seiem i parlem, Rajoy, seiem i parlem. Només volen seure i parlar si la taula és de roure, si hi ha uns retrats de cases a la paret, si els hi diuen la en lloc de pu la li, si els hi canten una cançó de James Blunt en lloc de Cher, això. Ara bé, si els hi posen les Valquíries de Wagner i un retrato del papa, seiem i parlem ja no, Rajoy? Això és Puigdemont. Seure i parlar i convèncer, el Joan Amades no sabia com fer-ho. No hi ha cap català que sàpiga com fer-ho. Per això agafava diners i deia, canta'm una cançó que l'apuntaré. I 3/4 parts o més del que va escriure, mentida. Ha aparegut Amazon. Amazon resol i ordena l'espai relativament a la plusvàlua honorària, els diners. Perquè inclús quan anàvem a comprar el Corte Inglés per ressarcir-nos de que ens havien maltractat el gitano, fins i tot allà apareixia un mindundi que ens putejava la plusvàlua. Mireu que us estic parlant de la plusvàlua. La plusvàlua és una cosa que quan desapareix del tot, qualsevol persona està moguda automàticament a cometre un assassinat real, amb força i violència. I això està demostradíssim, no en parlem d'això, però les notícies ho demostren, Quan aparegui un assassinat real i amb violència i us el diguin a les notícies, penseu-ho en clau, aquest tio o aquesta tia havia perdut tota la plusvàlua. Tota! Em donen senyal de l'inconscient col·lectiu que això no ho podré publicar. Ho intentaré publicar igualment. Però, a veure, YouTube, no em donis excuses. Directament no m'ho publiquis. Jo odio les excuses. Digues, Pau, no t'ho he publicat. Posa'm aquest missatge. Pau, no t'ho hem publicat. No t'ho hem pogut publicar, ja és perversió. Pau, no publico. Va, 3 paraules. Pau, no publico. Val? Intenta-ho així. I així anem per feina. Val? Jo ho intentaré. Ara m'heu avisat des de l'inconscient col·lectiu que això no sortirà publicat. Vale? D'acord? Val? Quan veieu al telenotícies un assassinat, que és real que és aquest assassinat, entereu-se de tot i mireu l'assassí o l'assassina de quina manera durant un minut havia perdut tota plusvàlua. Les dades d'ubicació te les demanen totes les aplicacions, no? Els límits i les virtuts del cos que s'ha d'alimentar i ha de cagar i si el punx es fa sang ho sap tothom, no? Per això no puc estimar gens. I anem al tema principal. La veritable raó de la maldat humana, que és el meotge. Et recomano que me'l publiquis, YouTube, Et recomano que me'l publiquis. O explica'm per què no pots. Explica'm quins canvis has de posar perquè això es pugui ser vist sense aixecar massa llebres i sense que se'n faci un milió de palestins a sota el balcó. Ja ho saben que no han de venir. Bueno, tu manes. La perversió del malèfic Pere Poi és: Pau, sóc imprescindible per tu. I mentrestant, la granja de Pau i James pot esperar. Ja ho he dit tot. Vols que desenrotlli això? Ja està, ja ho he dit tot. El que ha de buscar la nova educació de l'escola s'ha de començar a plantejar. L'escola la cremes. Educació a casa. I sortir lo mínim. L'espai extern, ple de radiació, ple de toxicitat. Una merda l'espai extern. I fes l'experiment, adolescent. Deixa't un pare sense plusvàlua i mira què fa amb ta mare. Cuidado, cuidado.